Benvinguts al CEIP Bernat Artola, un centre obert, proper i compromès amb l'educació, on cada alumne i alumna és únic i protagonista del seu propi aprenentatge. Al Bernat Artola apostem per una educació inclusiva, innovadora i emocional. Treballem per oferir un entorn segur, motivador i respectuós. Fomentem la participació de les famílies i comptem amb una comunitat educativa activa i compromesa. A l'etapa d'infantil, el nostre projecte de renaturalització de les aules ja és una realitat. Creem espais vius, acollidors i pensats per al benestar de l'alumnat, amb materials naturals, colors càlids i ambients que conviden a explorar. Treballem a través de metodologies actives com l'aprenentatge per projectes, el treball per ambients i l'aprenentatge vivencial. Respectem el ritme de cada xiquet i xiqueta, afavorint la seva autonomia, creativitat i desenvolupament. A primària, adaptem l'aprenentatge a tot l'alumnat mitjançant activitats multinivell, garantint que tots puguen avançar des del seu punt de partida. Desenvolupem un projecte anual que dona sentit a moltes de les nostres activitats, el Dia de la Dona, el Dia del Llibre, Nadal i altres celebracions. Treballem amb tallers interdisciplinars, grups flexibles, codocència i desdoblaments, afavorint una atenció més personalitzada. El nostre centre disposa d'una àmplia varietat d'instal·lacions que enriqueixen l'aprenentatge: aula d'informàtica, sala multiusos, biblioteca i laboratori. Tenim un gimnàs amb un trinquet, frontó i galotxeta, així com patis diferenciats d'infantil i primària. A més, tenim horts escolars i zones amb parcs de jocs que afavoreixen el contacte amb la natura i el joc actiu. Oferim nombrosos projectes que enriqueixen l'aprenentatge, com l'orquestra escolar, l'hort escolar, la ràdio Bernat Artola FM, Ciutat Feliç o el projecte d'innovació i inclusió educativa, que ha permès transformar i millorar les aules d'infantil. Però, sobretot, volem destacar el projecte de conservatori. És un dels pilars del nostre centre. L'alumnat pot cursar part dels seus estudis de conservatori sense eixir del col·legi, gràcies a una coordinació horària que permet que el professorat del conservatori es desplaci al centre per impartir aquestes sessions dins de l'horari escolar. Disposem de servei de menjador amb cuina pròpia gestionat per Cuinatur. Apostem per una alimentació saludable, equilibrada i amb productes naturals i de qualitat. Es promouen hàbits saludables i una educació alimentària responsable. CEIP Bernat Artola, un lloc on aprendre, créixer i ser feliç.